En aquest vídeo us presentarem les 3 lleis de Newton. Abans de començar, qui va ser Isaac Newton? Va ser un científic anglès del segle XVII que va canviar la manera de com entenem el moviment, les forces i fins i tot la gravetat. Gràcies a ell tenim les 3 lleis del moviment, que fem servir avui en dia. La primera llei de Newton, llei de la inèrcia. La primera diu que un objecte en repòs continuarà en repòs i un objecte en moviment continuarà i es mourà en línia recta, o sigui, en moviment rectilini uniforme a velocitat constant, si no hi actua cap força externa. Com es miren en l'exemple, quan mous ràpidament la targeta, la moneda gairebé no rep cap força horitzontal, així que es queda al seu lloc i cau verticalment dins del got per efecte de la gravetat. Segona llei de Newton, la fonamental de la dinàmica. És quan una força aplicada sobre un cos és proporcional a la seva acceleració, o sigui que força és igual a massa per acceleració. L'exemple que vam fer va ser el d'un cotxe amb pes. Què passa? Que el cotxe amb més pes es mou més lentament i li costa més accelerar. I això significa que si augmentes la massa, necessites més força per aconseguir la mateixa acceleració. I amb la mateixa força, un objecte més pesat accelera menys. I per últim, la tercera llei de Newton, acció i reacció. Quan un objecte exerceix una força sobre un altre, el segon exerceix una força igual en magnitud i oposada en direcció sobre el primer. El tercer i últim exemple és el del globus que surt disparat al llarg del fil. Això passa perquè l'aire surt cap enrere, que és l'acció, i el globus és empès cap endavant amb la mateixa força però en direcció contrària. I això s'anomena reacció. Gracias a todos por venir. Mil besos, mil besos, mil besos, mil besitos, besos.